Hola, molt bona tarda. Jo sóc la Núriel i avui us porto la segona part del podcast que vaig gravar amb el Xavi Huete, on parlem de... fem comentaris sobre el Carnaval de Sitges. Espero que us agradi molt i espero que hagueu disfrutat d'aquest no extermini que hem tingut aquest any i segur que l'any que ve ho celebrem molt fort. Moltes gràcies i aquí comença la segona part. Molt bé, i divendres què transporta divendres? Divendres, ostres, jo crec que divendres, podem englobar divendres i dissabte amb el que et diré, jo crec que són 2 dies que han evolucionat molt, jo què sé, tornem un altre cop, en els últims 5 anys, 6 anys, saps? O sigui, jo crec que divendres, els meus divendres de fa, 6 anys enrere o 7, eren disfressar-te i te'n anaves als anys 60, no? I als anys 60 era, de fet, l'acte central i era l'acte, no? I ara què? Doncs ara tenim la Rua d'Antes, que ja vulguis o no... La Rua d'Antes, que et dic una cosa, a mi m'encanta, m'encanta. O sigui, anar pel carrer, cadascú que es fes el que vulgui, i una xaranga, que poc utilitzem les xarangues a aquest poble, amb el que ens agraden, està molt bé. I ja calentes motors perquè aquell dia és com bastant típic anar-te'n amb els amics a sopar i ja després el que et depari la vida. Però ja calentes motors. I jo crec que és una que s'hauria de potenciar una mica més, perquè a vegades és bastant pobre. Hi ha la comitiva del Carnestoltes i la Reina que anima perquè són molta gent, però la gent és com que ha d'atrevir-se més a dir no, és que avui tinc Rua d'Antes, com si tingués la Rua del diumenge. Saps què vull dir? Sí. Que jo crec que entre nosaltres ha anat com... Ja estem fent aquesta evolució, però sí que és veritat que s'hauria de potenciar més. No sé si amb actes, perquè com ens fotin més actes, no sé. Jo, de fet, he de dir que els divendres jo m'ho passo molt bé, em disfrasso, vaig a la Rua d'Antes i tal, però clar, estàs allò una mica dèbil del dijous, saps que t'arriba dissabte... I el dissabte has de donar la talla. Sí. Jo, personalment, divendres intento marxar cap a casa. Tu no sé què faràs. Jo divendres intento anar-me'n a les 3 per dormir unes hores. Perquè, clar, o sigui... Sí, però haig de reconèixer que alguns divendres dels nervis del dia següent, perquè també ja parlarem després, comporta també una preparació també per part de les colles de Fardo i del Prado que organitza la cursa a llits i tal, i estàs nerviós, aviam, que no em dormi, ets hasta les 9:30 al lloc, que també ens agrada una mica el tema aquest de no dormir i no parar, perquè és que no tens ni un minut per respirar. No et pots deixar res pendent per aquells dies. Ho has de deixar tot fet, perquè... Però sí, el divendres, però a la tarda convida baixar a la Rua d'Antes, encara que després marxis a casa. Saps? Sí. És una hora que està bé. No és ni massa tard ni massa d'hora. Vas pel carrer, fas una mica de gresca i xerirola i després, doncs, cadascú ja sabrà el que fa. Sí, a més que realment que portem un dia. O sigui, a veure, encara no hem gastat ni un cartutxo. O sigui, aviam. Exacte. I després arriba dissabte de Carnaval, que jo haig de dir que actualment, després de 8 anys, Bueno, clar, jo vaig entrar a Panxamples amb 8 anys, sí. Fa 8 anys. Ja t'hagués agradat, Sí. Fa 8 anys. I ja, jo me'n recordo que vam fer lo del Fardo, perquè ens ho van oferir i tal, i era algo que jo desconeixia completament, no sabia el que era, i m'ho vaig passar molt bé. I a poc s'ha convertit en el meu dia preferit del Carnaval. La veritat. Escolta, que estem fent un match, però vamos, sí. com la copa d'un pino, perquè és que és així. O sigui, és que... I de fet jo crec que no és només opinió nostra, o sigui, hem escoltat opinions i tant. I es diu al carrer. O sigui, el dissabte és el dissabte. És el dissabte, o sigui, no te'l pots perdre. I ara em mataran molta gent, però jo prefereixo... No ho prefereixo, però el dissabte és molt especial i si em perdo un dissabte em fa pena. Tot i que si em perdés una rua també, però és que el dissabte és especial. Digue-ho sense por. Sí. Prefereixo un dissabte que una rua. Sí, o sigui, i no tinguem por a dir-ho, home, és que és així. Ho estava adornant, però és que és veritat. No, perquè al final, el dissabte,
no tens aquesta pressió de estic en una rua, hi ha gent mirant-me, és com el públic es barreja amb la gent que fa l'amenització de la cursa de llits al cap de la vila, no? El públic és com que es camufla entre nosaltres, és com que no hi ha tantes mirades de ui, aviam si estic fent alguna cosa malament, aviam si estic fent alguna cosa bé, és com que pots fer el que vulguis i després doncs, ja ve tota la cursa de llits, que fa molt d'ambient, també hem de dir, i també ens ho passem tots molt bé, des dels Jànios amb una copa, perquè encara que siguin les 11 del matí ja tenim una copa a la mà, s'ha d'arrencar, i no sé, i acabar el dia amb un concert als Jardins del Retiro, amb tothom allà, i després, a més, que arriba la reina i arriba el Carnestoltes i tal, doncs és un moment que també és molt maco, jo crec. És un dia rodó. És que és un dia rodó. És un dia rodó. I, de fet, bueno, jo crec que això ens ho hem de marcar, no?, en plan per les conclusions. O sigui, que al final és un carnaval d'antes. O sigui, no? És un carnaval pel poble, per nosaltres, i que, ostres, que és que... I que no ens importa la gent que vingui de fora el dissabte. És a dir, jo el dissabte a les 8 de la nit me'n vaig a casa perquè des que soc petita i puc sortir, o sigui, no tan petita, m'entens? La meva mare sempre em deia, el dissabte a casa. Després els dies fas el que et doni la gana, però el dissabte a casa perquè hi ha la dita aquella, no?, que baixa tothom de Barcelona i es concentra tothom perquè la gent es pensa que dissabte hi ha la rua i baixa molta gent i hi ha el despliegue aquell policial allà a l'Eduard Maristany i llavors, doncs, el dissabte és el nostre dia per dir podem fer el que vulguem i vaig segur pel carrer i no em passarà res. Sí, sí. A mi també m'ho deia ma mare, això. No, és que és veritat i jo ho he vist. O sigui, jo a les 8 marxar cap a casa o a les 9 i veure tota la gent ja baixant, carregats amb ampolles i tal, i dir, però si avui no hi ha res, si s'ha acabat, si el que hi havia era pel matí, aneu tard. O sigui, ja està. Ens hem deixat una cosa de divendres, Güete, el tema del Carnestoltes al col·le. Què en penses? Molt bé. Doncs és molt maco, també, no? O sigui, bueno, jo crec que aquí hem de parlar des del punt de vista de quan nosaltres l'esperàvem al col·le, no? O sigui, uau! O sigui, aquella espera... De fet, jo me'n recordo, estant al batxillerat, que dius, nen, ja tens pèls, saps? O sigui, i que em fes ràbia que no ens deixessin baixar al moment del pati a agafar-te de la mà de la comitiva, saps? Que dius, a veure, però és que em feia ràbia. Però tu també has estat a l'escola Pia com jo i no et passava que a quart de l'ESO, com que ja no anàvem els divendres a la tarda al col·le, no veiem el Carnestoltes? Perquè pels instituts anava pel matí, però pels escoles anava a la tarda. I, bueno, no tant així, sinó segons on estiguessin les escoles, però clar, aquella època crec que encara no existia ni l'Agnès, per exemple. Jo segur que no. Jo crec que tampoc quan anava a l'escola Pia. I jo me'n recordo que em feia molta ràbia, perquè era com, no, és que l'últim any és el tercer de l'ESO, després ja no el veus més. I feia ràbia, eh? Jo em plantava a la porta al col·le, veiem si em deixaven entrar. Que maco. Sí. És molt guai. És veritat, sí, que ens ho hem deixat i és superxulo. És superguai. I pels nens també és una passada i sí, molt bé. Jo ho he viscut com a nena i com a monitora del menjador i també em va fer molta il·lusió veure els nens i tal. I clar, quan et fas més gran, que tu ja coneixes el Carnestoltes i tal, fa il·lusió perquè arriben al col·le i els nens estan com si paressin els reis, el mateix. Sí. Doncs, vale, i ara ja ve les rues, Güete, les rues. Bueno, escolta, donem-li un protagonisme al dilluns també, no? Perquè... Bueno, ja. Últimament, l'any passat almenys, Xispunt va prendre la iniciativa aquesta de fer-lo del retiro, del carnaval. És veritat. I a mi em va agradar molt, perquè el dilluns és un dia que no tens res a fer, que estàs a casa dient demà a tal hora m'haig d'anar a maquillar i convida a baixar al retiro i veure una mica d'espectacle i fas uns riures i parles del que ha passat el dia abans. Està molt bé. Sí, perquè a més et fiquen allò dintre de la sala, no? Que ja vulguis o no, ja no passes fred. Exacte. Allò que estàs estamplat també, perquè ara sí que ja comencem a estar una mica trotinats, no? Una miqueta ja, sí. I sí que és veritat que, a més, com era un espectacle en plan d'estar gaudint d'actuacions musicals, no? Una mica noche de fiesta. També et dic, no sé com poden dilluns disfressar-se una altra vegada, perquè no hem parlat d'això, però és que tenim una disfressa per cada dia. No la repetíssim, m'entens?
perquè a més cada dia anem diferent. I jo no sé com dilluns poden tornar-se a disfressar i fotre's allà sobre l'escenari i a cantar, perquè a més canten ells, o sigui, no fan playback, O sigui, jo crec que està molt bé. I també tornem una mica doncs, això del carnaval d'abans, no? Que era com més un tema més així tranquil·let. I per la gent d'aquí. I per la gent d'aquí. Tornem-hi, que... Sí, sí. I ara ve el plat fort de la tarda, que és el tema de les rues, que és aquí on jo crec que hi ha més divergències entre la gent. Si vols podem tocar primer el tema gordo, que seria el més actual, que és aquest de la prohibició de l'alcohol. I després ja anem... Doncs bé, aviam, per si algú no ho sap i ha viscut en una cova i aquestes coses, va sortir la proposta de prohibir l'alcohol a les rues. Cosa que ha desagradat a una gran part de la gent que hi participa, és a dir, a les colles. I tema de les entitats no m'hi vull ficar perquè tampoc no sé ben bé com ha anat. Si tu saps, Wete, et convido a que donis la teva opinió. Jo crec que estem aquí per parlar de tu i de mi. Vale, doncs ja està. No, jo no vull parlar ni més que res perquè tampoc sé com ha anat i tampoc vull ficar la pota. I doncs això, jo penso que treure l'alcohol de les rues és un error. I després ja matitzarem. Tu què en penses? Jo, més un. O sigui, també. També. Sí. A veure, què aviam. Jo t'haig de dir, va passar per les xarxes i pel WhatsApp i tal una proposta del que es faria. Perquè, clar, primer van dir, no, prohibirem l'alcohol. I jo vaig dir, si vaig amb un got amb Fanta de llimona, qui sap què porta dins? Vindrà un policia amb una canyeta provada cada got. Clar, és un tema que s'ha de controlar. I jo quan vaig llegir aquest paper vaig veure que no, és que només es pot beure aigua. Aviam, jo crec que és una mica excessiu el tema. I ridícul. I ridícul. Més que res perquè coneixem el poble, tots sabem que ens agrada molt la tradició i la festa, però sempre va una mica guarnida amb el que seria les copes, no? Per dir-ho així en cru. Sí. Los beberes, sí. Los beberes. Llavors, jo penso que coneixent-nos... De fet, espera un moment. Just ara, ja que estem tocant el tema, em vaig a ficar una copa de vi i anem a fer aquest apartat amb una copeta de vi, ja t'ho dic. No, i tant. No, sempre s'ha criticat molt el tema de l'alcohol, però jo penso que és una que no es pot controlar. I sí que el que es podria fer és camuflar una mica, és a dir, no cal fer-te la copa allà sobre la carrossa, però d'aquí a prohibir-lo hi ha un pas. No sé què en penses tu, Wete. Sí, de fet, jo crec que estàvem fent també una evolució. Vam començar que pràcticament les carrosses eren bars. Jo crec que amb això tenien absoluta raó. Vam passar al següent pas, que era... T'haig de dir una cosa. Concretament, a la meva carrossa portàvem una barra de bar, per dir-ho malament. Potser algú em mata de la meva carrossa, però era així. I quan ens la van treure, jo em vaig emprenyar. Que amb el temps ho he pogut arribar a entendre, sí. Però a mi em feia ambient allò. Òbviament que a cara de la gent del públic doncs potser no era molt maco, però t'haig de dir que en aquell moment a mi em va molestar. Ara ho puc arribar a entendre, però d'aquí a el que es vol decidir, i ja et deixo continuar. Sí, no. O sigui, nosaltres també teníem la barra allà, de fet l'estructura de la carrossa sempre era la mateixa i teníem la barra allà a sobre i realment era molt fàcil. Sí que és això que quan t'ho treuen, primer dius, ostres, per què? Però després jo crec que tota la raó del món també et permet que la carrossa sigui molt diferent, que ho podia permetre també abans, però no ens donava la gana. Exacte. Però sí que és veritat que ja vam fer un pas a que això fos més discret. Estic d'acord, puc arribar a estar d'acord en que la imatge que es dona anant tothom amb el got i anant tots a carregar la beguda a la carrossa i tal, per l'espectador pot ser una mica feixuc. Però és que jo crec que hi ha moltes altres solucions, moltes altres no, hi ha altres solucions i també crec que hi ha altres culpes que s'eviten a aquesta problemàtica, o sigui, a la mala imatge que donem al públic. Una d'elles seria, jo crec, i ens incloem aquí tots, a la qualitat de carnaval que nosaltres estem donant. O sigui, a veure, que no soni malament. O sigui,
Ostres, és que ara m'estic ofegant una miqueta, perquè ara acabo de dir una cosa que potser pot sonar molt malament. Però, o No, sigui, però no nosaltres, passa res. nosaltres estem fent, o sigui, un carnaval, és que se m'està fotent ara un altre debat, que seria el per què estem fent nosaltres, per què nosaltres estem valorant tant i donant-li tanta importància a la qualitat de carnaval que nosaltres volem donar. És que aquest tema que tu dius deriva a aquest altre. És a dir, volem prohibir l'alcohol per què? Gràcies, perdona, gràcies per ordenar-me. Gràcies per ordenar-me, perquè m'estava ofegant. O I sigui, no ha sigut el vi. Vale. Nosaltres volem prohibir l'alcohol per què? O sigui, nosaltres no. És a dir, es vol prohibir l'alcohol per què? Per la imatge que donem al carnaval. Però el carnaval per qui és? Per la gent del poble o per la gent que el ve a veure? No? Ve aquí la cosa. Jo et dic una cosa, jo per carnaval he vist moltes coses de comes etílics, coses vàries. És veritat que l'alcohol en una mesura extrema no és bona, igual que no és bo qualsevol altra cosa, no? Però jo penso que el públic moltes vegades va pitjor a nivell etílicament parlant que la pròpia gent de la rua, perquè això també és una realitat. Llavors, a mi em sembla també molt hipòcrita el fet aquest de dir, bueno, prohibim l'alcohol a la rua, la gent que va a la rua només pot beure aigua, perquè és que no és prohibim l'alcohol, és que no et pots beure ni una Coca-Cola. No és que prohibim l'alcohol destil·lat, no, és que no et pots beure ni una cervesa. Aviam, que no estàs parlant amb nens de 15 a 18 anys. O sigui, hi ha gent que porta molts anys a les rues, cadascú responsable d'ell mateix, al final. Que una persona s'accedeix un càstig, ho entenc, t'has de controlar, o sigui, al final estàs donant una imatge, però d'aquí a radicalitzar-ho d'aquesta manera, però la gent del públic que pugui continuar fent el que vulguin, és a dir, aviam, que no és només que ens muntem la festa pel carrer, és que la festa és de tots, o sigui, nostra i de la gent que ho ve a veure, o sigui, no és que la gent que vingui a veure-ho vingui amb un alcoholímetre a la mà i es vagin controlant l'alcohol que porten a sobre, tampoc. O sigui, al final és això, i al final aquest discurs de l'alcohol deriva a què volem del carnaval. Un carnaval que ens ho passem bé nosaltres, que som els que de forma no lucrativa treballem tot l'any, també perquè ens ve de gust, ningú ens obliga, això que quedi clar, i que el dia que arribi no m'ho pugui passar el bé que jo vulgui per no donar una mala imatge als visitants o als espectadors. Jo crec que el discurs és aquest, bastant. Sí, a més, sobretot, que t'hagi implantat de cop la paraula prohibir, saps? No sé, s'han fet altres debats també on s'ha parlat d'aquest tema i molta gent ha dit el mateix. Per què prohibir i no camuflar? Exacte. De fet, hi ha situacions, i ara parlo, per exemple, en la meva colla, nosaltres, en un principi, érem una colla, fa 5 anys o 6 que estem, 6 anys, vam començar que l'objectiu principal, no t'enganyaré, era sortir, sí, et disfressaves de fardo, bé, tal, no sé què, però era emborratxar-te, jiji, jaja, passar-t'ho bé. Tal. I l'evolució que hem fet, o sigui, jo ara, de fet fa un any, em va venir una persona de la colla i em va dir «Ei, no t'ho creuràs, m'he begut 2 copes i he estat tot el rato interactuant amb la gent del públic, no sé què, potser el coneixes». Potser sí, Potser sí. I, ostres, ja no només amb ell, ho veus a tota la colla, saps? Que al final també és una mica el que els valors que tu agafis com a colla, no? I clar, sempre hi haurà colles que vagin a lo que van. Exacte, no? O sigui, si realment el que es vol és prohibir una discoteca mòbil, d'acord? El que s'hauria de fer és intentar parlar amb les colles i tal, però d'aquí a prohibir-nos l'alcohol i de la forma que ho volíem fer, perquè jo em vaig llegir aquell paper i ara semblaré molt radical i potser m'escolta algú i es molesta, però és que és el que a mi em va semblar, és la meva opinió, no vull fer mal a ningú, però em va semblar que és com que torna una dictadura. M'estàs dient que no em puc beure ni una Coca-Cola sense res? No em puc beure ni una cervesa? Aviam, el carnaval el preparem entre tots, ens ho passem bé tots. No, tu prepares, tu fas, perquè clar, el carnaval surt al carrer, per què surt al carrer? Perquè hi ha una gent darrere que vol que surti al carrer. I aquí ningú ens dona cap subvenció perquè cadascú surti amb una... O sigui, perquè et compris tu una disfressa. M'entens el que et vull dir? O sigui, a títol personal, com a Núria Sales, a mi ningú em paga perquè jo surti. Jo pago
perquè m'agrada el carnaval, bueno, paguem tots, exacte, perquè m'agrada el carnaval, m'agrada passar-m'ho bé i perquè jo inverteixo unes hores per poder seguir aquesta tradició que a tots ens agrada. Però d'aquí a voler canviar la tradició perquè només sigui apta per la gent de fora i que no t'interessi com s'ho està passant la gent que realment fa la rua, perquè una rua no és una processó, igual que una processó no és una rua. M'entens? Jo puc entendre certa responsabilitat i certa autocontrol per Festa Major i Santa Tecla, però el que no entenc és que per Carnaval, quan mon pare em parla del Carnaval, òbviament era molt diferent, i tornar a un Carnaval d'antes no és prohibir l'alcohol. El que es volen fer ara és tornar a un Carnaval on Sitges era el top 10 dels carnavals del món. Uf, mira, aquest titular el cremaria. El cremaria. Ja has tocat aquí ja la metxa del Castell de Focs. O sigui, no. I crec que és un problema, és el problema principal i crec que és l'únic moment que nombraré a comissió i tot el que comporta comissió, entitats. Ostres, sisplau, superem ja el tema de voler tornar a ser un dels 10 millors carnavals del món. Perquè fins l'any passat encara es deia que érem un dels 10 millors carnavals del món. Sisplau, toquem de peus a terra. Mirem carnavals que estan aquí mateix a Catalunya i que ja en sumes 10 millor que aquí. Carnavals més tradicionals i carnavals més fets per la gent del poble i que també ve gent de fora a disfrutar-los, com pot ser un Torelló, com pot ser Solsona, com pot ser, no sé, bueno, inclús a Vilanova, pam, ja l'he deixat anar, però és que també, saps? Vilanova discrepo, però... Bueno. No, o sigui, jo... Ara no sé per què ho he dit, però... Perquè sí, perquè els sitgetans tendim molt a mirar-nos al malic i el nostre és el millor, perquè està clar que jo, inclús et diré una cosa ara, que és completament fora d'això, miro molt al foraster i em fa molta ràbia quan diu, oh, quin poble més bonic, i Sitges què? Perquè, clar, ens agrada que maco que és Sitges i quin poble més maco i quina sort teniu de viure aquí. I jo estic orgullosa de Sitges i seria molt hipòcrita dir que no penso que sigui un dels pobles més bonics de Catalunya, per mi el millor, i ja està. I que la seva festa major, doncs, per mi també és la millor, tot i que reconec doncs, altres festes majors que també estan per Catalunya, que també m'agrada molt i també hi vaig. Tema carnaval? Doncs, òbviament, no... Potser vam ser un dels millors carnavals per la repercussió que tenia Sitges en aquell moment, però és que Sitges no només ha perdut el carnaval, també hem perdut doncs, la 2 de maig, hem perdut altres factors que també potenciaven una mica el carnaval i que la gent hi anés. Totalment. I llavors jo penso que de la mateixa manera que hem volgut preservar la festa major tal com és, crec que el carnaval no és factible fer aquesta com lectura. És a dir, tu pots crear un protocol, tu pots crear qualsevol cosa per mantenir la tradició, però d'aquí a prohibir l'alcohol, que sembla algo com super... que sou alcohòlics tots, que voleu beure. No, és que m'estàs traient l'essència, una de les essències del carnaval. No és l'essència del carnaval, però m'estàs traient una de les essències del carnaval. Jo no acabo la rua fatal, ni molt menys. Però és aquella xispa que et dona de dir, m'ho estic passant bé. I tu pots tenir l'acció de beure o no, però a mi que em prohibeixis una cosa d'entrada em fa molta ràbia, perquè jo, per exemple, no he sobrepassat mai cap norma per beure alcohol i que ara em diguis que no. I després també el que no hem parlat, que és la repercussió que això tindrà. Molta gent estarà en contra, molta gent doncs, farà altres coses durant la rua, perquè si treus una cosa hi haurà gent, que no és el meu cas, per exemple, ni el teu, farà altres coses, però el que sí que potser faré és doncs, quedar per dinar aquell dia i arribar ja a la rua que serà com si l'hagués acabat. M'entens què et vull dir? Sí, perquè, totalment. Clar, et carregues abans. Exacte, poses parxes, però ja veurem aquests parxes com ho arreglen. I també una altra cosa, que és que el del tema de recuperar, tornar a ser un d'aquells 10 millors carnavals del món. Analitzem aquell carnaval que era un dels 10 carnavals millors del món. No hi havia balles. La gent bevia alcohol. Era un carnaval molt més per la gent del poble. O sigui, que tu anaves pel carrer, òbviament seguies una rua, estaves a sobre d'una carrossa, però interactuaves amb la gent, podies anar amunt i avall, feies i desfeies, i ningú, o sigui, no va passar absolutament res. Clar que hi havia... No, clar, però
clar, què va passar? Que al tenir aquest poder va començar a venir molta gent. I la gent ja no venia a veure el carnaval, venia a sortir de festa. Però és que aquesta gent vindrà igualment. Però aquesta gent ve igualment, exacte. I es van acabar ficant les valles perquè va arribar un moment que no sabies el que era rua i el que era públic, perquè és que estava tot barrejat i era un desastre. Però clar, si s'ha hagut de ficar aquests límits també ha sigut per com anava el carnaval abans. Però és que crec que l'últim que haurien de pensar és en treure l'alcohol, perquè jo crec que no és el problema, no sé, els 10 millors carnavals del món, i crec que tampoc ho necessitem, o sigui, el carnaval és nostre i és del poble, i si tu vols venir a veure'l, encantats, et cuidarem, estem encantats que vingui gent a veure'ns, però si no ve ningú tampoc ens morirem, o sigui, m'entens? El carnaval és pel poble. I que no cal prohibir. Jo crec que el resum seria controlar el consum dintre de la colla. Òbviament que sí que no pots fer una barra lliure d'allò que el teu únic objectiu sigui veure a saco per arribar a les entitats pitjor, i més ara amb el canvi d'horari, que ja vas més aviat i tal, doncs això, reduir o controlar el consum i camuflar en la disfressa el vot. Exacte, o sigui, jo amb això estic completament d'acord. Tampoc cal que sembli allò una discoteca mòbil, però, per exemple, el que va fer el Carnestoltes d'aquest any passat, que portaven unes cantimplores camuflades amb el traje, amb el tratge, jo crec que és una de les opcions més fàcils. Ningú porta gots, ningú sap el que veus i que cadascú faci el que vulgui. Després, si algú se salta alguna norma, serà problema per a aquella persona o per la colla o ja es veurà. Però jo penso que això de prohibir l'alcohol... Jo, per exemple, quan van canviar l'horari em va molestar, ara penso que és una bona idea. Perquè, no acabo a les 3 del matí o no acabo a la 1 del matí, saps? Però d'aquí a que em prohibeixis una cosa és que és això, és el fet de prohibir. Per què no busquem una solució entre tots? Què no ens agrada? Ho parlem. Quina solució podem trobar entre tots, però que no una comissió, i em sap molt de greu dir-ho així, però que no una comissió decideixi entre tots, perquè el carnaval, la comissió fa molta feina i s'ha de reconèixer, però el carnaval el fem entre tots. O sigui, al final, si la gent de les colles diu que no hi ha rua, òbviament no s'acaba el carnaval, però és que no hi haurà rues, que és com bastant l'essència de el carnaval és el gran dia, és per lo que portem treballant tant de temps, perquè ens ho podem passar molt bé dissabte, ens ho podem passar molt bé el divendres, però per lo que treballem de veritat és pels 2 dies a la rua. O sigui, la feina grossa es veu reflectida aquells 2 dies. Per tant, jo crec que és un dels problemes. Mira, doncs, ja hem arreglat el món. Ja està, hem arreglat el món, sí. I bé, tu vols dir alguna cosa més com a conclusió, Huete? En plan de les rues? No. En general? En general. No, jo què sé, que crec que tenim un carnaval que si li fotem ganes, o sigui, ens ho passem bé, és que ens ho passem molt bé. I al final, aquí sí que ens hem de mirar el malic, però ens l'hem de mirar per veure i analitzar aquest malic i veure realment com està el malic, saps? I treballar per estar bé i perquè aquest malic, que aquesta setmana s'ho passi de conya. I això què vol dir? Deixar de mirar tant el que ve de fora, deixar de mirar tant amb qui ve i com ve i per què ve i passar-nos-ho bé. Exacte, jo també penso el mateix. O sigui, al final és molta feina, molt estrès, molts nervis els dies abans, i això ho saps tu i ho sap tothom, i perquè per molt de temps que tinguem i per molt que sapiguem que serà l'any que ve, sempre hi ha alguna cosa d'última hora i ens fiquem molt nerviosos tots, però és això, al final és per portar un bon carnaval al carrer, un bon carnaval, però no per ser els millors, sinó per passar-nos-ho bé nosaltres i per treure coses amb cara i ulls al carrer. I això, i jo penso que al final és això, ens hem de mirar aquest malic, hem d'intentar arreglar-lo, però conjuntament, no que ens imposin des de dalt unes coses que potser no... Sí, mira, sobre això, i ja paro, o sigui, perquè sí que és veritat que el debat que hi ha és el tema de, les entitats, o sigui, sense les entitats no hi ha carnaval, però és que sense la gent, que ja ho has dit abans, sense la gent que participem en aquestes rues, tampoc hi ha carnaval. Llavors jo crec que tots hem de prendre consciència de que les entitats, és obvi, i la comissió, que fan una feina molt important, que al final és tirar tot això endavant,
Però al final, qui omplim el carrer som nosaltres. Llavors crec que aquí tots tenim la mateixa intensitat de veu i que se'ns ha d'escoltar tothom. I crec que amb això, doncs, potser I jo crec no que s'acaba. al final ells també han fet una mica aquesta reflexió, més que res, perquè no es va dur a terme la votació o m'entens el que et vull dir? O sigui, jo crec que també doncs, és això, s'ha d'escoltar bastant a les colles i a tothom per igual i buscar una solució comuna i que a tothom li sembli bé. I ja està. I deixant aquest tema a banda, quin és l'últim dia que ens falta? Oi. El dia més trist, eh? El bajón. Mare meva. A l'enterro de la sardina, dimecres de cendre. Què? Què m'has d'explicar sobre això? Què et transmet? Em transmet... És el cúmul de tota la setmana portat a negatiu. Depressió, ansietat i pena, eh? Uf! Mare meva. És que a més és això com que ho estic sentint, saps? Sí. No sé, de fet és una sensació molt xula perquè i acompanya molt el dia, no? Perquè és l'enterro, no? Que s'enterra el Carnestoltes i llavors és que vas amb el mood totalment. O sigui, creuadíssim. Bajón, en silenci, que no et ve ni de gust parlar, quedes amb els amics que... vale. Quina merda, no? Sí. I llavors, doncs, ja el que et posin allà, doncs ja ho veus. I ja està, sí. És com l'últim mortaret, no?, del Castell de Focs, doncs és aquell moment de dir, bueno, doncs anem a escoltar aviam què diuen, farem els últims riures. A vegades no hi ha molts riures, hi ha enfados aquell moment del testament. Sí. Però sí, és un moment trist. Que després també te'n vas amb la teva entitat, no? Sopes allà, fan els premis, o sigui, els diplomes de participació i tot això, que també està bé, que no tothom ho viu, això ho viuen més les persones que estan més com al capdavant de les colles, però per mi és un dia que acabar-lo així també és bonic. I òbviament, doncs, no tothom pot fer això més que res, perquè també la gent treballa el dia següent, estàs cansat, s'ha patat la bombolla aquesta de felicitat, ja tornes a la realitat a tocar peus a terra, i bueno, doncs sí. L'enterro a mi m'agrada, la veritat. O sigui, si es deixés de fer o... Jo sempre hi baixo, si no hi puc baixar perquè estic treballant o alguna cosa, me l'escolto, perquè també hi ha feina a l'enterro, encara que sigui ja l'últim, és feina. Sí. I el morbo que ens dona a tots a veure a qui foten a caldo. Exacte. No ho negarem, no? I al final doncs hi ha la vella Quaresma que bueno... Bueno, però també és un acte que ha anat agafant molta força, o sigui, gràcies a la feina de la SACA i d'haver... No? I que reparteixen bunyols, que això poca gent ho sap. No, això t'anava a dir, que un bunyol gratis a aquella hora sempre entra. Una mica de sucre i allò, el tros aquell bufat, no? Amb la ressaqueta, doncs, escolta... Està bo, sí. No, i a més que arriba al cap de la vila i fa també doncs, el seu... No sé com dir-ho perquè no sé ben bé com es diu. Sí, té un nom, Doncs, digue'm malsitgetana, però... Ara estem quedant malament, però bueno. Sí. El discurs, més que res. No sabem el nom tècnic, perquè, per exemple, el del Carnestoltes es diu Predicot, però el de la Quaresma ara mateix no el sé. Doncs bé, això que està molt bé, també. A mi el dimecres cendre és un dia trist, però està bé acabar-lo així. Et despertes tard, tornes aviat i el dia següent s'ha acabat el carnaval. I feina feta, exacte. I fins l'any que ve, però... O fins aquí 2, Perquè... Sí, no. Fins l'any que ve. Fins l'any que ve, no fotem. Ai, això espero, perquè... Què en penses tu de no celebrar-lo? Com estàs? És que encara no m'ho he trobat. Jo és que ja vaig agafar, i ja em va passar en Festa Major, no? Que ja vaig agafar una mica la tònica de que era conscient de que no es faria, no? Sí. Llavors, després, per poc que vam poder fer, que vol dir quedar per dinar, jiji, jaja, i això, doncs ja vaig dir, bueno, pensa que hi ha altres pobles que la seva festa major és això. Dic, doncs, escolta, aquest any ens ha tocat viure la festa major d'un poble així. Ja, no, sí. Jo el problema és que, bueno, com alguns saben, estic vivint fora ara mateix, no m'ho trobaré tant com vosaltres, que esteu allà cada dia, però
em sap greu, perquè jo pensava al principi, bueno, mira, si no estic i no es fa, no passa res. Però em sap greu, perquè penso, tot i no estar-hi, perquè jo sé que aquest any doncs me'l perdria, o potser no, perquè potser si hi hagués hagut alguna cosa més, doncs hagués fet... Haguessis baixat. Sí, hagués vingut. Sí. Penso, és que ojalà el celebressin ells. O sigui, de dir, vull veure un arribo, ni que sigui a la tele. Saps el que vull dir? I em sap molt de greu doncs, que el dijous gras no hi hagi arribo, que no hi hagi la cursa de llits, que no hi hagi totes aquestes coses que hem anat parlant. Ja. És depressió, és depressió. Però em fa pena. I per Festa Major em va fer molta pena, tot i que no vaig ser conscient fins que va ser el dia. I jo crec que ara, doncs, ho soc una mica més, però perquè també, de totes maneres, estic aquí. Però sí, és una mica trist. Però bueno, esperem que l'any que ve... Sí, perdona, digues. No, això esperem que l'any que ve, doncs, pugui... I aquest any, escolta, Vera, aquest any a casa no ens han prohibit l'alcohol, vale? Diguem-ho clar. A casa no em prohibiran l'alcohol. I xatonades podem seguir fent. Doncs escolta, sortim al carrer disfressats, no? Que de fet això ja és una iniciativa que corre bastant. Jo penso anar a comprar al supermercat disfressat. Exacte. Saps? La teva vida, però com disfressat perquè és carnaval. Exacte. I ja està. I amb 2 xatonades o 3 que fem. I això, doncs carnaval fet. I tant. Sí. I això sí, tot això té una part bona, per molt que no ho sembli, però i a l'any que el puguem fer? Com l'agafarem? Aquell any? És que jo crec que em demanaré 3 setmanes festa, t'ho dic en sèrio. I ens volen prohibir. És que clar. És que no. No pot ser que... La tornada no pot ser més trista que la no anada. M'entens el que vull dir? Exacte, totalment. Doncs molt bé. Doncs ha sigut... Bueno, vols dir alguna cosa més? No, que moltes gràcies, que m'ha fet molta il·lusió. O sigui, he escoltat podcasts teus, he escoltat altres podcasts, però tampoc estic allò ficat en l'Universo Podcast, llavors no sé si era el format o no, però jo m'ho he passat superbé. Jo també. I hem tingut una xerrada superguai. Molt bé, moltíssimes gràcies per haver volgut fer el podcast amb mi, jo també m'ho he passat superbé. I, ja saps que és el meu podcast i jo faig el que vull amb el meu podcast, o sigui, tot s'hi val, com el carnaval. I bé, ens veiem a la propera, un petó a tots. Espero que us hagi agradat i sabeu que em podeu seguir a l'Instagram i a l'Spotify i subscriure-vos al meu canal de YouTube. I sobretot us estic esperant per les vostres opinions. Un petó molt fort i fins la propera.